Des d'infermera virtual hem sortit al carrer per preguntar-li a la gent en què li ha ajudat una infermera. Expliqui breument què ha fet una infermera per vostè. Pues per mi, sobretot pel meu marit, 15 anys que l'he tingut malalt, han vingut molt als hospitals, les infermeres molt atentes, es van desviure per ell, entraven de dia i de nit, fins que ja no va poder més. Pero estic molt agraïda a tots els hospitals perquè vam anar a molts. Muchísimas cosas. He estado infinidad de veces ingresado, tantas como 9 o 10 más o menos. Y el trato ha sido siempre exquisito, más no poder. He sido mucho tiempo, la última vez 2 meses, y siempre me han tratado. Però muy bien, muy bien. La sort que no he estat mai ingressada, però jo quan vaig al CAP el tracte és fantàstic. Vaig tindre la meva mare 6 anys a casa, trucaven molt, la venien a visitar, li feien cures, vull dir, una atenció maquíssima respecte a les altres persones. Moltes coses, però la que més m'ha colpit ha sigut fa així com 14 anys, quan vaig tenir els meus pares al llit els dos, que vaig tenir un tracte excel·lent a casa, per ells i per mi. I ara, després, coses que he tingut jo també, no tinc cap. Pero que esta es la más importante. Hoy es el primer día que salgo después de una operación de una hernia. Tengo que decir que en todo momento el trato de las enfermeras en el hospital ha sido maravilloso, ha sido espectacular. Aquest mes d'agost vaig tindre un infart i em van tractar molt bé. Vull dir, em van fer una analítica, un electrocardiograma i tot va anar molt ràpid. A mí en un proceso de ansiedad que me informó de todos los pasos que tenía que seguir una vez que empezara el tratamiento, ya que no había información de eso, y me explicó, bueno, pues desde cursos para respiración hasta cursos de yoga, me indicó un poco por dónde debía moverme dentro del ámbito sanitario, que no fuera algo muy caro o inaccesible. Doncs a mi, quan més m'ha ajudat una infermera va estar quan el meu avi el van ingressar a l'hospital. Em donava molta tranquil·litat saber que hi havia persones que es desvivien per ell, per la seva estància hospitalària, que el cuidaven, que l'ajudaven, i això, tant a la meva família com a mi, va ser essencial per estar allà amb ell i estar tranquils en la seva recuperació. Les infermeres d'aquí estan a l'aguait de tot el que necessitem, i abans que diguem que ho necessitem, ja ens ho porten. Ens han pogut ajudar a entendre tot això, a entendre què diuen els metges, que a vegades no pesques alguna de les coses que diuen i ells t'ho tornen a explicar i t'ho tornen a dir. Ens ajuden amb aquest somriure permanent i aquests ullets, que ara tot i que anem tots tapats, però vull dir, els ulls parlen sols, no? Amb aquests ullets que diuen no t'amoïnis, tot anirà bé, a poc a poc. Me ha sorprendido mucho incluso que el día después de la intervención las enfermeras de quirófano se referían a mí por mi nombre, me llamaban por mi nombre, ¿qué tal estás? No sé, me pareció como muy humano, muy cercano, me sorprendió mucho. Jo he tingut el gran problema que soc diabètica. Llavors, amb 45 anys de diabetis, he tingut sort que les infermeres m'han estat acompanyant, m'han aconsellat, m'han dit què tenia que fer i què no tenia que fer, i amb això he anat passant la vida, que ha sigut més agradable que si no em haguessin donat elles un bon consell. Realmente cuando el médico me explicó en qué había consistido la intervención quirúrgica y me explicó la pauta de la medicación, cuando la enfermera estaba presente en esta explicación, fue ella la que me explicó cómo tomarme las pastillas, a qué hora tomarme una para no hacerla incompatible con la otra, la alternancia de horas entre una pastilla y la otra. Ens ajuden amb tot, a nosaltres ens han ajudat molt i esperem que continuïn amb el mateix plantejament. Aquí a Sant Pau són un encant, s'ha de dir tot. Bueno, siempre las diferentes operaciones que he tenido, pues siempre han sido la cara visible del hospital, la persona que ha estado contigo, que te trata, que te indica, que te explica la medicación las veces que necesites, porque en muchos casos se te olvida. Y el trato humano, el médico siempre pasa volando, digamos, ¿no? Te dice que todo ok y tal, pero siempre es la enfermera como la madre del asunto, la que dirige, la que tiene su cara ahí, la que sabes quién es y la que te acompaña siempre en todo el proceso. Això de que t'hagin vist fa un mes, estiguin en una altra sala que no té res a veure amb la que tu estàs ara i et reconeixen pel carrer i et vinguin a saludar. El trato humano, la calidez, no sé, me aportaron como mucha humanidad, realmente. Es como si la medicina fuera algo frío
y las enfermeras le han dado calor, le han dado mucho calor. Ara no se'n tens el cor, d'aquí o aquí? Aquí. Això, ens toca el cor. Agradecer el cuidado que han tenido siempre conmigo. Una feina molt bonica.